Aquesta setmana passada s'ha commemorat a escala europea la Setmana de la Mobilitat, commemoració que ha portat a moltes poblacions veïnes a realitzar accions per conscienciar a la població i sobretot a la gent més menuda de la necessitat d'utilitzar el transport públic o mitjans de transport no contaminants. Aparentment, o almenys no ha aparegut publicitat a les xarxes, a Canals no s'ha fet res en relació a aquesta commemoració. Precisament a Canals tenim 2 trams de carril bici construïts a més per aquest equip de govern. El carril bici podria ser un bon punt de partida per treballar la conscienciació i l'educació en la mobilitat sostenible, però al contrari d'això, no s'ha pres absolutament cap mesura per potenciar l'ús del carril bici. Voldríem saber si s'ha fet alguna cosa en relació a la Setmana de la Mobilitat que no hem vist i si es pensa, donada la inversió que s'ha fet en la construcció d'aquests espais, prendre mesures que faciliten i potencien l'ús del carril bici a Canals o es quedarà en una mesura únicament estètica en la que en el fons sembla que no es creu des d'aquest equip de govern. Gràcies. El respondré jo perquè no existís una àrea, una delegació que s'anomena mobilitat. No sé si Toni Sánchez, per educació vial, parlem d'educació, te respondré jo, si vols, un poc. Efectivament, no s'ha fet ninguna activitat al voltant de la Setmana de la Mobilitat, com tampoc, malauradament, se fan activitats al voltant de dies commemoratius que, com tu sabeu, en el nostre calendari tots els dies són dies commemoratius per alguna malaltia, per algun fet social o per alguna necessitat d'ací o d'un altre lloc. Però sí que jo sí que vull comprometre'm a que intentarem que l'any que ve això no passi i treballar d'alguna manera aquest tipus d'activitats. No obstant, ja t'avance que, per exemple, des de l'àrea de seguretat ja s'han fet avanços per al tema de l'educació vial i suposa que arribarem a bon port al llarg del present curs. Però ja t'he dit, Vicent, ho tratarem en una comissió i, com sempre, obert a qualsevol suggeriment de qualsevol membre del consistori. Si Toni vols afegir alguna cosa. Bona nit a totes i a tots. Ratifique les paraules de l'alcalde, no hem fet cap activitat. Des de la part que em toca per seguretat ciutadana o la part de mobilitat, sí que dir-vos que sí que enguany s'han adquirit en els pressupostos de 2017 materials pedagògics, s'ha adquirit un miniparc d'educació vial que, com ha dit l'alcalde, es pretén posar en marxa sense carregar ni saturar també a totes les activitats escolars que tots els centres ja desenvolupen. I també fer un apunt respecte del carril bici. Jo crec que també hem focalitzat massa el tema del carril bici com a, no sé si panacea de, evidentment el carril bici és voluntari, l'agafa qui vol i va en bicicleta qui vol. És veritat que podríem fer campanyes i tot el que vulguem, però jo crec que no hem de perdre de vista que un dels objectius de la modificació de l'educació de l'Avinguda Jaume I, a banda de que tinga un carril bici, també era un projecte de pacificació del trànsit. I també és important, i això mai apareix, sempre és el carril bici, si es gasta, si no es gasta, si van molts en bicicleta o no van molts en bicicleta. Evidentment és opinable, però crec que no hem de perdre de vista que una de les funcions també d'aquesta intervenció és la pacificació i la reducció de la velocitat en l'entrada al nostre poble. Gràcies.